Coneixes la nova comunitat Club Ara? La comunitat Club Ara és una xarxa social per als clients de la Caixa a partir de 65 anys. S'hi pot accedir tant des de l'ordinador com des de tauletes i és totalment segura. La comunitat Club Ara et permet participar en fòrums de debat de moltes i variades temàtiques com ara llibres, viatges, manualitats, cinema i espectacles i també conèixer gent. D'aquesta manera, hi pots compartir interessos, xerrar i dir-hi la teva. A més, disposes d'una agenda interactiva per estar al dia dels esdeveniments que més t'interessin. La comunitat Club Ara també permet enviar, si ho vols, missatges als contactes i pujar fotografies. No esperis més. Moltes persones com tu t'estan esperant a la comunitat Club Ara, la teva comunitat, perquè ara és el moment de gaudir.